tematitzem una gincana que podria ser de qualsevol cosa, utilitzem un municipi en compte d'utilitzar una zona soles o un parc o una zona delimitada, sinó que utilitzem tot el municipi i el que hi ha que evitar durant la nit és que els zombis t'atrapen. En el moment que un zombi t'atrapa, passes a l'altra banda del joc. En qualsevol moment de la nit estàs superant una prova, un zombi el toca, en el moment que el toca estàs mort, estàs infectat, aleshores tens que vindre al check-in, que és el lloc en el que estem ara mateixa, i nosaltres maquillem amb les nostres maquilladores professionals amb un maquillatge molt real als supervivents per a que puguen seguir en l'altra banda del joc, que durant la nit va baixant el número de supervivents i va muntant el número de zombis. Es como un juego de rol, creo. Entonces, pues nada, yo correré y ya, y las pruebas que me digan, pues las haré. És algo diferent i que és prou divertit. A lo que, bueno, decidim fer-ho perquè això ens agrada molt i està bé. M'ha apuntat perquè, no sé, és una experiència nova, no sé, mai ho havíem fet. Entonces está bien, es, no sé, divertit, es algo diferente. Es muy bien en cuanto a niveles de adrenalina. I espero que me peguen molts sustos, cosa que ja veurem si després puc dormir per les nits, però bueno, bé, de moment estic bé, ya veurem qué pasa desde un rato. Pues esperamos encontrar mucha diversión, mucho zombie y correr como locos. Y pasar miedo, Disfrutar, passar-se-ho bé, viure una experiència nova, que és la primera que participem i res, i a viure això.